una vegada més estem tots junts, pares, mestres, familiars i coneguts i alumnes, per assistir a la 13a vetllada que us oferim amb tota la nostra il·lusió. Esperant, sabran disculpar les errades que es poden produir. Agraïm a les següents entitats i persones: DAPSA, Boutique Escàndalo, Grup de Teatre, Centre de Recursos del Montsià, Electricitat Obiol, Ajuntament, APA, pares i professorat del centre que han fet possible la realització d'aquesta vetllada. Bé, comencem. El grup de flautes i percussió del centre ens oferirà una petita selecció d'obres. En primer lloc, els presentem Petita Composició. Seguidament ens oferiran en un mercat persa de Kettleby. Thank you.
En tercer lloc, la composició Simfonia del Nou Món, de Borsa. Cançó Kobe.
l'extinció. Sempre el que vulgui estar somiant, no t'hi deia, que jo hi veig millors quan et cop i creia. No m'aixapa i torno a esperar que ja es mullà, es mullà. Thank you.
¿Preparado? Un, dos, tres. ¡Tenis! Els alumnes de primer B fan un muntatge en el que mostren el contrast que hi ha en la vida dels mateixos xiquets. Quan dormen, la dolçó d'Ènia, i quan estan en activitat amb la força dels Beach Boys. Esperem que us agradi. Thank you.
Parem la música, perquè els alumnes de tercer A ens oferiran una petita presentació sobre una adaptació del conte d'Oscar Wilde, El gegant egoista. I ple d'arbres fruiters. A la primavera, els moixonets feien niu a les branques i cantaven molt. Hola, vens a jugar! Juguem al piso! Un, dos, tres, quatre! Que contents estaven els nens de poder jugar en aquell lloc tan bonic. A tot arreu menja el jardí del gegant egoista. Allí la pluja i el vent s'estaven molt bé, tan bé que van cridar a calamars i la neu. Sentia, va veure que al seu jardí havia crescut una flor. Es va posar molt content i va sortir a veure què passava. Llavors va veure el miracle. Una nena petita havia entrat al jardí del gegant. Era la nena més valenta de totes. El gegant es va posar molt content. Va anar a besar-la i a donar-li les gràcies per haver entrat al jardí. També li va demanar que cridés als seus amiguets. Els nens van perdre la por i van entrar-hi. Llavors va tornar la primavera al jardí del gegant i el gegant va ensenyar aquest joc als nens. S'ha trobat a les caramelles! Demanem-hi, senyor! Quantes fulles anem a l'arbre?
Boletos és el títol de la cançó Atahualpa, que ens ballaran els alumnes a tercer B, que, per cert, no ho som gens de niños malos. Thank you.
cantant de pròpia veu la cançó Les quatre disfresses de la lluna. He's in the
de nens i, per tant, també el tenim al nostre festival. Els alumnes de 5è presenten Bola de Drac Z. Thank you.
Thank you.
tercer han tret el tema Hungry Eyes, que esperem que els agradi. Demanen que no ballin, que ja ho faran ells.
7è i 8è, tots junts es presenten Fabian Night Flowers de Roxette.
una visió molt particular dels esdeveniments de l'any 92, titulada I després què? I amb això donem per acabada aquesta vetllada que esperem hagi estat del seu gust. Preguem que deixin lliures els passadissos i les escales de l'escenari. Gràcies. Voldríem contar-vos una petita història que, a ben segur, serà una gran història, que ens ha de fer enfrontar-nos amb tots els reptes dels anys que venen per tal d'aconseguir un món més lliure i solidari. Érem els darrers mesos de l'any 1986 i tot el món s'esperava una veu que, sortint de la ciutat suïssa de Lausana, ens anunciés el lloc on es celebrarien els Jocs Olímpics de 1992. A casa nostra ho esperàvem encara més. En aquest moment comença la nostra història. I love you. Yeah? En aquell moment foren moltes les persones, organismes i entitats que es van posar en funcionament per tal que aquest esdeveniment pogués arribar a bon fi. És el moment de rendre el nostre petit homenatge no sols a aquells que són més coneguts, també a totes aquelles persones anònimes que amb el seu treball l'han fet possible. Thank you.
que el gran moment és arribat. Sembla que podem donar per ben emprats tots els esforços i treballs. Tothom torna a casa seva i altre cop la tasca diària. Havent-se acabat la festa, ens queda un gran repte. Què passarà a partir del dia 1 de gener de 1993?